Avui descobrirem els orígens i els autors més representatius d'un gènere literari que porta segles entre nosaltres, el terror. La literatura de terror és aquella que cerca causar por o angoixa en el lector o lectora. Però, quines són les claus per a provocar-nos eixes sensacions? Una atmosfera misteriosa? Situacions pertorbadores o criatures sinistres són alguns dels elements que no poden faltar en una bona obra de terror. L'origen d'aquest gènere es remunta al folklore tradicional dels pobles, que usaven la figura de déus, dimonis, esperits i monstres en els seus mites i llegendes. En la literatura de l'antiga Grècia i Roma ja trobem característiques pròpies del relat de terror en textos com la Ilíada o l'Odissea, amb l'aparició de criatures venjatives i escenaris fantasmagòrics. Mentre que durant l'edat mitjana van ser populars les històries sobre homes llop, bruixes, vampirs i altres éssers maleïts. Un altre dels antecedents del gènere el podem trobar en la narrativa gòtica i els textos escrits durant l'època victoriana, en els quals solien aparèixer castells medievals marcats per alguna fosca maledicció. En aquest gènere va ser pionera l'escriptora britànica Anne Radcliffe, en l'obra de la qual destacava l'excel·lent ambientació i els tints sobrenaturals. La seva novel·la Els misteris d'Udolfo va influir moltíssim en altres autors, com ara Lord Byron o Walter Scott. No obstant això, si la literatura de terror té una data marcada en el calendari, aquesta és juny de 1816, quan Mary Shelley i el seu marit Percy Bysshe Shelley van fer una visita al seu amic Lord Byron. En Byron va reptar als Shelley i al seu metge personal a compondre cadascú una història de terror. Va ser d'aquesta reunió entre amics que va sorgir l'espurna perquè Mary creara Frankenstein, l'obra que va canviar el terror per sempre. Frankenstein abordava temes com la immortalitat, la moral científica i el rebuig social, un relat tenebrós que aprofundeix en l'estreta relació entre la vida i la mort. Un altre dels autors més representatius del gènere és Edgar Allan Poe, considerat com un dels mestres dels contes de terror. Poe va desenvolupar el germen del que posteriorment es coneixeria com a novel·la policíaca, amb Els crims del carrer Morgue, un relat detectivesc i de misteri que va establir les bases del gènere. No obstant això, l'obra que el duria al cim va ser El cor i altres poemes. El seu estil fosc, però romàntic, va influir de manera decisiva en la literatura de gènere de finals del segle XIX i durant tot el segle XX. Amb la revolució industrial van néixer els Bloody Penny, històries de terror que es distribuïen per fascicles al mòdic preu d'un penic. Aquestes publicacions es van convertir en tot un fenomen literari entre els joves de classe treballadora, ja que eren una alternativa assequible per a les persones amb menor poder adquisitiu. Alguns dels fulletons que més van destacar van ser Sweeney Todd, el barber diabòlic, i Barney, el vampir, que va tindre una gran influència en la literatura vampírica posterior. Parlant de vampirs, què hi ha de Dràcula? Sens dubte, és una de les històries de terror més icòniques de la cultura universal. Dràcula és una novel·la publicada en 1897 per l'islandès Bram Stoker. De manera epistolar, ens conta la història de Jonathan Harker, un jove advocat anglès que ha de viatjar a Transilvània per a visitar el remot castell del comte Dràcula, un vampir que xucla la sang de les seues víctimes per tal de sobreviure i rejovenir. Però si parlem del gènere de terror, no ens podem deixar fora a Howard Phillips Lovecraft, que es va atrevir a construir una mitologia pròpia i un nou tipus de moviment literari, l'horror còsmic, materialitzat en els mites de Cthulhu. Els seus malsons i els avenços científics van ser la major font d'inspiració per a Lovecraft, que solia veure als humans com éssers insignificants en l'amplitud infinita del cosmos. D'altra banda, Shirley Jackson és reconeguda pels seus contes i relats de terror, on l'angoixa, la claustrofòbia i el misteri són el nucli de les seues històries. La seva novel·la La maledicció de Hill House ha estat considerada per autors com Stephen King una de les més importants obres d'horror del segle XX. Actualment, un dels escriptors més prolífics en el gènere és el propi Stephen King. Considerat per moltes i molts com el rei del terror, compta a la seva esquena amb més de 60 títols publicats.
i s'estima que ha venut aproximadament 350 milions de llibres. Pel que respecta al terror espanyol, comptem també amb grans escriptors que han marcat la nostra literatura al llarg de la història, com ara Gustavo Adolfo Bécquer o Emilia Pardo Bazán. Encara que a Espanya, durant molts anys, s'ha considerat el gènere de terror com la literatura menor, la veritat és que hi ha molts autors nacionals que exploren l'horror en les seues obres. La veritat és que hi ha molts autors nacionals que exploren l'horror en les seues obres. Són exemple Carlos Sisí, Emilio Bueso, Pilar Pedraza o Manel Loureiro, entre altres. Sens dubte, el terror és una de les emocions més difícils de provocar en un lector o lectora.